Mauri, ens pots dir en quina posició creus que quedarà el teu equip, els Guest Star? Bueno, a veure, bàsicament nosaltres hem vingut aquí per demostrar que aquest concurs és un plagi. A veure, no sé per què participem. De fet, quedarem primers sense cap mena de dubte. Som uns cracs. Molt bé.